Fer activitat física de forma regular té molts beneficis per a la nostra salut. Si practiquem esport, tindrem un risc menor de patir malalties cardiovasculars i nervioses i una major estabilitat emocional. A més, gaudirem d'un bon entreteniment que ens farà alliberar endorfines i desconnectar de les preocupacions del dia a dia. Yo creo que en general tenemos que combatir que todavía existen muchos sedentarios. Entendemos el deporte como una disciplina y la realidad es que el ejercicio es suficiente para combatirlo con el sedentarismo. Mucha gente con salir a caminar o no coger el ascensor ya vence este sedentarismo que es nuestro verdadero problema. L'Anselmo Méndez és el director general del grup Duet, una companyia que dissenya i gestiona centres esportius sostenibles orientats a cobrir les necessitats esportives de l'entorn on estan instal·lats. Lo más importante es que busques aquello que te divierta y tengas cumplidos tus objetivos en el corto plazo. Si te marcas unos objetivos muy reales, te abandonarás en el camino y si encuentras un compañero de entreno, será mucho más fácil realizar tus objetivos. Aproximadament un 46% dels catalans majors de 16 anys fan esport. Pel que fa a la pràctica esportiva, Catalunya és la tercera comunitat autònoma després de les Illes Balears i Navarra. Les activitats que més practiquem els catalans són la natació, el running, el senderisme i l'excursionisme, el ciclisme recreatiu i el futbol. Ara, bàsicament, vaig al gimnàs, faig una mica de cardio i tal, però esports així a l'aire lliure i tal, no. Vaig amb bici per traslladar-me, per allà on vaig. Per tant, d'alguna manera com a habitual, sí. Yo luego iré al gimnasio una o dos veces por semana y por veces al fin de semana me voy con mi novio y nos gusta la bici y por el monte, ¿no? Por la montaña, al fresco. He intentat com 20 vegades apuntar-me al gimnàs, jo m'apunto, però mai més. El gimnàs no m'agrada gaire perquè vaig estar apuntat molt de temps i a mi no m'agrada fer esport a llocs tancats. Entreno todos los días, soy muy disciplinada, tengo mi hora de entrenamiento. En septiembre se apunta más gente al gimnasio, uno, por la vuelta del verano, dos, por el concepto de curso y tres, porque si has estado en verano y te has visto y no has estado a gusto con tu estado de forma, es un buen momento para prepararte durante el invierno para el próximo verano. Una manera atractiva de fer esport és fer activitats dirigides. Els avantatges de fer classes dirigides són que coneixes molta gent, que estàs sempre en forma i que tot el dia tens molta energia. I les desavantatges és que sempre vas una mica cansada, que has de fer molta rentadora amb tota la roba i t'has de preparar molt cada classe, si vols que funcioni. Un bon instructor, el primer que ha d'estar és ben format. Lo segundo, ha de ser una persona motivadora y que tenga muchas habilidades sociales porque es importante llevar el grupo a donde tú lo quieres. Bueno, faig esport perquè volia primar i em vaig apuntar al gimnàs per perdre pes. I bueno, m'ha agradat molt i sigo i intentant encara perdre una mica que encara em queda. Vaig provar d'anar a màquines i jo quan ja estic cansada paro i no em forço igual que en una classe que tens el monitor, venga, doncs dius, jo ho faré. I llavors, clar, a mi la classe em motiva molt, em motiva. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Principalment el Zumba es treballa el cardiovascular, o sigui, perquè sempre tenim les pulsacions a dalt, però també es treballa molt l'expressió corporal, la descàrrega de tensió i la interacció amb els companys, perquè és una classe que et permet això. La Zumba me gusta porque uno se puede liberar, puede tener mucho movimiento y puede desplazarse y olvidar todas las cosas que pasan de repente en la vida de uno y la Zumba te ayuda mucho en eso, ¿no? Zumba es una clase que tothom pot venir, tu has d'adaptar la classe al tipus de gent que tens, però sí que és veritat que jo he tingut gent gran, gent més jove, he tingut gent amb discapacitat i sempre el Zumba és una classe que pots fer sense cap problema, perquè el que importa no és com balles, és l'esport que estàs fent.
la zumba no es difícil, puede ser difícil al principio, pero luego uno con atención lo puede lograr. Y más que todo eso nos sirve muchísimo para poder uno mantener una vida totalmente sana y alegre más que todo. Despacito. Les activitats a la piscina, com l'aiguagym o el CTC a l'aigua, gaudeixen també d'una popularitat important. Una sessió de CTC el que pensem és que és un acondicionament total del cos i per això intentem que no només es treballi a nivell muscular, sinó que també es treballi a nivell cardiovascular. Intentem millorar el rang de moviment de les persones que assisteixen en aquestes classes. Les activitats aquàtiques tienen varias connotaciones positivas. Otra parte importante es que tienes un doble consumo energético, dado que al estar en el agua, por un lado consumes por el ejercicio en sí, por otro lado por la temperatura del agua, que es inferior a los 36 grados que tienes normalmente. Bueno, els beneficis són molt extens, però potser el més important és que redueix l'impacte i poden fer activitats que no podrien fer fora de l'aigua, com per exemple un salt que s'amortigua molt, l'impacte redueix molt a l'aigua per la hipogravidesa, que bueno, ens fa flotar una mica i això fa que sigui més saludable fer exercici dins de l'aigua, que és potser la part més important i per això ho recomanen tant a la gent gran. M'ho passo bomba, la veritat, no, és una cosa que ho necessitava pel genoll, perquè tinc artrosis i m'ho vam anar al metge, i va perfecte, tot. Pues m'agrada perquè des que faig això de la piscina a l'aiguagym em trobo molt més bé. Sempre em feia molt mal l'esquena i ara no me'n fa. Crec que hi ha un mite, no?, de que l'aquagym és per gent gran, però sí que es podria adaptar perquè l'exercici es va progressant i cada vegada ho podries fer més difícil. També per embarassades potser també és molt recomanable aquest tipus d'activitat. Las actividades dirigidas están enfocadas a todo tipo de públicos. La gente más joven generalmente hace actividades de alta intensidad, a la gente mayor le gustan más las actividades en el agua y también a las chicas les gustan más actividades coreografiadas, pero en todo tipo de modalidades hay todo tipo de público. Tenir una vida saludable no requereix molt d'esforç. El primer que hem de fer és controlar la nostra alimentació, fer exercici cada dia, descansar de manera òptima i confiar en professionals de la salut, com nutricionistes o fisioterapeutes, que ens poden donar consells per millorar el nostre estil de vida. Un fisioterapeuta de l'esport el que et fa, bueno, no deixa de ser un fisioterapeuta dintre de l'especialitat esportiva. I principalment ajuda a recuperar-te dels entrenaments i et promou com realitzar activitat física de manera saludable per tal de no patir lesions. La realitat és que el servicio de fisioterapia se suele utilizar cuando tienes una lesión y el verdadero valor es el preventivo. Jo als meus pacients els recomano que vinguin abans que es comencin a notar cap tipus de molèstia o dolència o després d'un entrenament extenuant. De hecho, los fisios ya no solo están en la cabina, sino que hacen readaptación al esfuerzo dentro de la sala y hemos perdido este miedo para no utilizarlo solo cuando estás lesionado, sino para potenciar tus objetivos. Assenyalar que les rutines d'entrenament com a entrenament propi és competència de l'INEF, no? Del professional de l'esport. Des del punt de vista de fisioteràpia, el que podem fer és els exercicis terapèutics que ens ajudaran a prevenir lesions. Jo crec que és un treball conjunt, un treball multidisciplinar entre els dos professionals. Es muy importante para llegar a tus objetivos. Si tienes un problema de articular, pues tener un fisio te ayuda. Si tienes un problema de dieta, tener un dietista te ayuda, por supuesto. La importancia de controlar nuestra dieta es que somos lo que comemos y realmente depende para qué objetivo quieras, tienes que tener un tipo de alimentación o no. La alimentación es la base es nuestro motor. Alimentación y deporte deben ir unidos siempre, siempre, es decir, un deportista que quiera conseguir unos objetivos, unas metas, si no se alimenta bien, no lo va a conseguir. Si lo conseguirá, a lo mejor le cuesta un poco más. Primero, lo que relleno son datos personales y luego todo lo que es datos clínicos. Luego actividad física, todo lo que es actividad física, y luego ya sí que se empieza con comidas al día, con hábitos de comer,
y se hace un recordatorio 24 horas. Este recordatorio 24 horas sirve para valorar la ingesta espontánea. La bioimpedancia lo que mide es, aparte del peso, bueno, introducimos datos de peso, altura, edad y actividad física. Con estos datos lo que te mide es composición corporal en grasa, agua y músculo, que son los tres parámetros que siempre nos sirven para ver cómo está. Entonces, el índice de masa corporal no es más que un parámetro que correlaciona el peso con la altura al cuadrado. Entonces, ahora mismo tu índice de masa corporal, vamos a apuntarlo aquí, que este será tu hoja de control del peso, tu tarjeta. Entonces, es de 25,4. ¿Y cuál sería el objetivo de mejora? Pues eso lo tienes que marcar tú. Pero sería ir bajando grasa, obviamente. Vale. Con la pérdida de peso y la ganancia de músculo, si tonificaras, si hiciéramos un poquito de la pauta dirigida hacia ese. Ya tengo todos los datos que necesito, entonces nos vemos la semana que viene. A partir de aquí yo hago la pauta nutricional para ti y también te daré un ejemplo de menú semanal. Bueno, muchas gracias. Pues nos vemos la semana que viene. Vale. Sí. Vigilo la meva alimentació. Tindria que vigilar més l'alimentació. Sempre és bo, no?, vigilar l'alimentació. Miro de vigilar-la de tant en tant, l'alimentació. Sense ser molt... No sóc molt estricte. En funció del que tu menges, jo crec que és com la benzina que li poses al cotxe. O sigui, depèn del que menges, estàs bé físicament o no. I amb el temps acabes coneixent el que et senta bé i el que no. Jo no passo sin desayuno. Esto es, si no desayuno, no trabajo. Por lo tanto, claro. Es importante saber qué comemos, pero no por una dieta, sino para tener nutrientes. Estamos bien nutridos, estamos sanos. Debe hacerlo todo el mundo, debe hacerlo desde la persona que se quiere adelgazar, desde la persona que simplemente quiere empezar a comer mejor, desde una persona mayor. Nunca es tarde para empezar algunos hábitos de vida saludables. Si hem deixat de fer esport per cap motiu, és imprescindible seguir unes indicacions per tornar a agafar l'hàbit més fàcilment. És important començar a poc i amb objectius realistes, buscar activitats diferents i descansar de manera òptima el que sigui necessari. Quan comences a incorporar un altre cop l'activitat física, doncs tens tendència, si no ho fas de manera progressiva, a patir lesions. Per això és important sempre venir a la consulta i a demanar assessorament sobre com podem reintroduir-nos a l'activitat física de manera saludable. Animo a tothom que vingui al gimnàs amb nosaltres i que entreni ballant zumba o fent màquines, el que sigui, però l'esport ha de formar part de la teva vida, sempre. Si pogués sentir, no, el que jo sento després de 17 quilos, bueno, li diria que és que al final es trobarà millor, està més feliç serà, o sigui, i que t'animes molt quan vas veient un quilo menys, pues aquesta alegria val molt, eh? Jo animaria la gent a fer deporte per el sentiment en si de diversió, de salut i sobretot de com te sientes. Es una experiencia que una vez que la empiezas, te seduces.